Un assaig clínic és una avaluació experimental d'un medicament en éssers humans per avaluar la seva seguretat i eficàcia o per conèixer diversos aspectes d'una determinada malaltia. Fases de desenvolupament d'un fàrmac. Fase 1. És segur? Els estudis són de curta durada. Els participants són sans i l'objectiu d'aquesta fase és establir la seguretat del fàrmac al cos humà. Fase 2. És eficaç? Estudis de curta durada amb participants malalts de l'enfermetat de la que es desitja tractar. El seu objectiu és trobar la dosi més eficaç per curar la malaltia. Fase 3. És més eficaç i segur que el medicament existent? Estudis de llarga durada amb pacients malalts de la malaltia en qüestió. L'objectiu és provar la seguretat i eficàcia del tractament nou. Fase 4. Devem saber alguna cosa més? L'objectiu és trobar noves indicacions i noves formulacions. Fases d'un assaig clínic. Disseny de l'estudi. Primer, ens plantegem una sèrie de preguntes o hipòtesis sobre l'enfermetat o fàrmac en qüestió. Això determinarà el tipus de població que es necessita per fer l'assaig. Aprovació de l'assaig. Abans de realitzar la prova, diferents organismes oficials hauran de certificar si és segur per al pacient participar en aquest assaig. Reclutament de pacients. El metge selecciona els pacients que compleixin amb els requisits de l'assaig. Realització de l'estudi. Mentre dura l'estudi, els pacients poden en algunes ocasions haver d'acudir amb més freqüència a les visites de control o acudir per a la realització d'analítiques i proves d'imatges. Anàlisi de resultats. Quan l'estudi finalitza, les dades s'analitzen per posteriorment comunicar-les amb la comunitat científica. Placebo. Substància que no té acció curativa, però que té el mateix gust, color i forma que el medicament original, però produeix un efecte terapèutic si el malalt el pren pensant que és un medicament normal. Estudi cec. El voluntari no coneix si rep el medicament normal o el placebo, però el metge sí. Estudi doble cec. Ni el pacient ni el metge coneixen si el pacient rep el placebo o el tractament normal. Aleatorització. Els casos són distribuïts a l'atzar en cada part de l'estudi. L'objectiu principal és aconseguir que els diversos grups siguin comparables i homogenis i garantitzar que els tests estadístics siguin vàlids. Grup de control. Es tracta del grup de pacients que prendran el placebo. El grup de tractament és el grup de pacients que prendran el medicament de veritat. Fins aquí el nostre vídeo. Esperem que us hagi agradat molt. Fins la propera.